cas que em fessis una petita valoració de partit. Vale. Jo penso que ha estat un partit disputat, que era un partit complicat perquè desgraciadament cap dels dos en jugàvem res. Per tant, els dos entrenadors, com parlàvem abans, el partit era complicat per veure com estaven els jugadors, si estaven motivats. Jo amb el Manlleu, amb els meus jugadors, els he demanat que competissin, que portem un escut, que portem una samarreta, que ningú es deixés, i penso que bé, la primera part, sincerament penso que era un partit de 0-2, més que tot perquè hem fet dos gols i hem regalat els altres dos, són errors individuals infantils, i els hem pagat amb l'empat. I la segona part, el Palamós està millor, nosaltres ja estem més cansats, el camp gran, ens ha costat més, hem acabat amb 10, bé, després és quan el Palamós doncs podia haver... Doncs podia haver... No és que ens hagi fet moltes ocasions, perquè penso que el penal no era, però bé, és normal que tingui més la possessió i que ens apreti, però bueno, me'n vaig content del treball de l'equip i per desgràcia el partit d'avui ha estat una mica el resum d'aquesta temporada, que partits importants que anàvem el marcador a favor, doncs al final per errors individuals doncs, hem perdut punts i és el que ha fet que aquesta mala segona volta que hem tingut. Ha tingut un partit típic de dos equips que no juguen res, un ritme molt tranquil·let, amb ocasions per tots dos equips, per la lògica relaxació de tots els jugadors, un cop deixes anar tota l'atenció que tens acumulada durant tota la temporada per tot el que hem passat i per tot el que hem fet, és normal que arribis a aquesta situació com que ja estàs salvant, no et jugues opcions de playoff, doncs que s'hagi vist un partit amb poc ritme, però amb ocasions que també és el que vol la gent. Molt mogut justament, amb aquest penal que al final no entra, creus que el resultat hagués pogut ser un altre? Sí, hi ha hagut un moment que hem desbordat molt per banda, hem fet ocasions altres més clares, però bueno, ja t'he dit que avui era l'últim partit de casa, era despedir-se de l'afició, mirar donar-los el premi de la victòria, perquè ens han acompanyat durant tot un any molt complicat, i bueno, podríem dir que si ens haguéssim hagut la victòria poder hagués estat més coherent, però bueno, l'empat també és bo, sempre ho he dit jo, que sumar sempre és bo a tercera, 61 punts, 61 punts, em penso que l'últim cop que el Palamós va fer, però jo el va fer amb 61 punts, o sigui que molt content. El míster del Manlleu ens comentava que per allà era un 2-0 clar, perquè les vostres, els dos gols no haguessin hagut d'entrar, què en diries? Sí, els nostres també, o sigui, ells tenen un xut que des de fora l'àrea, com sempre, que ens anaven a fer el gol de la jornada, perquè no arribem per intensitat, no arribem a la segona jugada, i el penal, són dos penals que tant podem entrar com no podem entrar, tots se poden xiular com no se poden xiular. Però bueno, això va com va, cadascú sempre. De Palamós i de la categoria, Javi Revert, que avui ha fregat els 21 gols, llàstima del penal fallat. Sí, ha sigut una llàstima el penal perquè a més s'ho mereix i evidentment nosaltres volem que s'ha d'haver-hi un pitxitxi i en Javi estigui lluitant per això, doncs que en surti guanyador. Però està clar que com més premis es guanyen és perquè la temporada és bona i bé. I ara la pregunta que es fa a tothom, Richie, és i ara què? Bé, doncs ara sobretot intentar solucionar els temes extraesportius perquè no només depèn aquesta temporada sinó que també depèn la que ve i els que es vulguin quedar o els que ens quedem, el que necessitem per l'any que ve sobretot és una plantilla competitiva i és fonamental que redueixi una mica el deute perquè si no les renovacions seran molt complicades i serà difícil mantenir el club. Tu escoltaràs el Palamós, però primer que et paguin d'aquesta temporada. Sí, exacte. S'ha de liquidar el que ens deuen perquè és fonamental per l'any que ve i és primordial perquè marxar a l'estiu amb tants diners que ens deuen i tot i l'oferta de renovació, fins i tot intentar recuperar-ho l'any que ve sent tants de diners és bastant poc probable, o sigui, jo ho servia i cada any que ve comptar de 0 net sense problemes i amb tota la temporada per endavant. Richie, ja que s'ha acabat pràcticament de baixa, és un partit per infestament de totes les, és lògic preguntar-te, amb aquesta temporada tan i tan bona que has fet, has tingut ofertes fins ara? Bé, no, ara serà l'època, s'acaba la Lliga, jo també he dit sempre que no, que primer, el primer de tot era acabar la Lliga, acabar-la bé, aconseguir primer la salvació i després lluitar pel play-off s'ha descartat, doncs ara la temporada ja la podem donar per acabada i amb el Palamós hi he parlat i bé, ara començarà a moure's tot
però la proposta de Palamós sempre l'escoltaré. Perquè tu administrativament ets jugador del Palamós? Sí, sí, sí. Amb fitxa que finalitza aquest 30 de juny? Sí, sí, per un any, i el fet d'anar a fer la pretemporada de Llagostera no va implicar res en això, i tot i que hi havia l'opció que podia ser, com va passar en altres jugadors, de firmar pel Llagostera i venir cedit aquí, en el meu cas vaig anar directament aquí, el meu contracte és amb el Palamós, i per un any, i ara tocarà parlar de renovació. Has parlat últimament amb en Jordi Guerrero, amb Oriol Alsina? No. Des que en Jordi va marxar a Girona, bé, els dies que ens ha vingut a veure aquí, però només de nosaltres, i l'Oriol no l'he vist més. Vaja. Doncs felicitats per la temporada, Richie. Vinga, moltes gràcies.